Quan era petit, als espectacles de màgia, els prestidigitadors, en el moment de procedir a fer el passi amb la vareta meravellosa per aconseguir que comencessin a brollar mocadors de la màniga o cigarretes de l'orella o un colom del barret de copa alta, pronunciaven de manera clara i imperativa uns mots més poderosos que qualsevol càntic religiós. No sé si són a cap diccionari, però encara són capaços d'obrir-me moltes portes en els laberints secrets de la memòria. Hamalahi, hamalaha!